Emi, hola. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Entrego Clara en Switzerland, Clara entre Marte y la Tierra y els altres llibres de Clara aquí a Herbes i Coses, perquè és una botiga pionera en salut i el llibre Salut i Relax també estarà aquí a Herbes i Coses i el poder de Clara, per supost. Així que qui vulgui d'aquí, de l'Alt Urgell, comprar els llibres a Herbes i Coses. Tots els llibres de Clara estan escrits també, a part d'en espanyol, en anglès, per fomentar la lectura als alumnes d'instituts, ja que l'anglès és fonamental per poder créixer després també com a persona i poder moure't pel món, poder viatjar i poder fer negocis per tot el món. Que es venguin molts llibres a Herbes i Coses. Vinga, aquí s'esperem. The four books of Clara are also in English.